Escapa't de la pressa, del caos, de la velocitat. I fes-ho pel teu país. Escapa't sense pressa i gaudeix de Catalunya. De la nostra història, dels nostres paisatges. Gaudeix amb calma del trajecte, del moment, de cada detall. I viu 5 experiències úniques a bord del tren del ciment, el cremallera i funiculars de Montserrat, el funicular de Gelida, el tren dels llacs o el cremallera de Núria. Escapa't de la pressa amb Turistren i viu l'experiència del viatge.